Piscina, doncs entra molta llum natural. Després tenim el que és la manta tèrmica, que la posem cada nit, i el que fa és regular el que és la temperatura de l'aigua, i també doncs, el que són les plaques fotovoltaiques, que el que fan és escalfar l'aigua que els usuaris utilitzen als vestuaris i a la piscina mateixa. Augmentat 4.000 abonats, en total doncs això, 8.200, contents d'aquesta evolució i amb ganes de que la gent continuï estant a gust tant a Pòdium com a Atrium.